Us presentem ara una manera lúdica de conèixer i aprendre moltes coses de la nostra ciutat. És una aplicació, un joc amb 2.500 preguntes d'esport, d'urbanisme, de tradicions, de mobilitat, d'història i també d'actualitat. Es diu BSN Quiz i ara veurem com hi juga en directe al Gorka. Cada pantalla ens dona informació d'un monument i llavors ens formula preguntes com aquesta. Doncs mireu, aquesta és la primera pregunta del joc. Quin festival de música electrònica supera les 20 edicions a la ciutat i ha rebut més de 120.000 espectadors el 2014? Doncs jo aquí posaria el Sonar. I és correcte, així que em sembla que he guanyat algun punt. I la segona, qui va ser l'arquitecte de la Pedrera? Aquí veiem... Perfecte, doncs ja veieu, aquesta seria la mecànica del joc. Hem de dir que totes les preguntes són aleatòries cada vegada que fas la partida, així que no penseu que he fet trampa, Agustí. En realitat han estat preguntes que han sortit de manera així totalment aleatòria i no he pogut estudiar-les abans. Veiem aquí aquest joc, com és que l'heu inventat? Bé, nosaltres som Editorial Base, que ja sabeu que últimament es diu que això del paper desapareixerà. Llavors, vam tenir la idea, ja que teníem molts llibres publicats, diem, del que són la història de Barcelona, sobre llibres sobre el Raval, sobre Montjuïc, doncs vam tenir la idea d'aquesta de publicar a través d'altres canals, no? Edició de continguts a través d'altres canals. Llavors vam dir, què fem, un e-book? No, doncs vam dir, per què no innovar i fer alguna cosa, o innovar, o fer alguna cosa diferent, i fer un joc amb elements de jugabilitat, d'usabilitat, introduint tota una gran bateria de preguntes, que com has dit bé són 2.500 preguntes. I aquestes preguntes apareixen en cadascuna de les 16 rutes que heu incorporat. Veiem que la primera és Colom. Val? Començaríem el joc aquí. Exacte. I el que veiem és una mica d'informació de cada monument, que és el que marca cadascuna d'aquestes pantalles. Així que també incorporeu informació per tal de descobrir i conèixer una mica més a fons la ciutat. I ja que nosaltres hem triat aquesta primera pantalla i som al monument de Colom, si et sembla, et deixaré l'honor d'explicar el que heu dit aquí al joc mentre veiem aquest monument, et sembla? Exacte, doncs sí. Doncs veiem aquí que tenim una petita descripció del que és Colom, no? Hem intentat fer, a través de 10 línies, fer una petita descripció de cada un dels 160 punts que hi ha dintre del joc, punts d'interès turístic o punts d'interès ciutadà, i per exemple, en aquest cas a Colom, doncs sabrem, que són preguntes que ens poden sortir al llarg del joc, que hi ha 500 monuments per tot el món en homenatge a Colom, i que aquest precisament va ser inaugurat l'any 1888. Si al llarg del joc ens aniran apareguent preguntes sobre Colom, algunes les tindrem en aquesta descripció i altres les anirem a aprendre, com per exemple, si et preguntés a tu, Gorka, on es va instal·lar el primer ascensor de Barcelona, em sabries dir on? Doncs ara sí, perquè m'ho has dit aquest matí, però deixaré també que m'ho expliquis tu. Doncs aquí davant del monument, estem aquí a Colom, doncs aquí és on es va instal·lar el primer ascensor de la ciutat l'any 1889, no? I és una curiositat, com tantes d'altres que trobem a dintre del joc, en aquestes 2.500 preguntes, que sempre fan gràcia saber, tothom li agrada saber sobre la seva ciutat, i són coses interessants, no? Escolta'm, ja que estem parlant d'una aplicació i jo crec que cada vegada al nostre programa també incorporem més tecnologia d'aquest tipus, tecnologia mòbil, m'agradaria parlar del model de finançament pel qual heu optat. Aquesta aplicació no conté publicitat i és de descàrrega gratuïta. Per què? Doncs perquè hi ha un model de pagament in-app. Veiem aquí que hi ha un mercat i vull que expliquis de quina manera una persona que crea una aplicació pot transformar la seva creació en diners al final. Exacte. Hem apostat des de l'editorial en provar de fer aquesta aplicació, no? Primer de tot, volíem fer una contribució a la ciutat, aportant continguts editats, preguntes, però com has dit bé, ens hem de finançar una miqueta, no? Doncs, això és una aplicació in-app, veiem que aquí tenim unes monedes. Aquestes monedes ens ajuden a superar les preguntes a través de comodins. Tu tindràs el comodín del 50%, és a dir, se t'eliminen dues possibles preguntes, que després, si voleu, ho veiem. Un passapregunta, que en el cas que no et sàpigues una pregunta te la salta, i un altre del temps. Com hem vist aquí, tenim 15 segons per contestar, doncs en el cas que s'estigui a punt d'acabar el temps, podem clicar al comodí de temps i ens posaria 15 segons. Llavors, perdona, Gorka, si venim aquí, no passa res. Venim aquí al mercat, val? Tu, a mesura que vas jugant, com més avançat estiguis les pantalles, vas aconseguint unes monedes, no? En aquest cas tinc 24.000 monedes. Has jugat força, tu, He jugat força, sí. He jugat força. I llavors, amb aquestes monedes que vas aconseguint al llarg del joc,
pots adquirir llibres reals, que són llibres reals, entrades inclús a museus, o com entrades al Museu d'Història de Barcelona, que hem arribat a acords. Llavors, podria ser que tu tinguessis, m'ho invento, no? 4.000 monedes, te'n faltessin 4.000 per aconseguir el còmic de Marsupilami, per exemple, o 4.500 per aconseguir un llibre de Barcelona Americana, les podries adquirir. Llavors, tu podries obtenir un llibre a un preu més baix, havent jugat i havent estat coneixent Barcelona, no? Perfecte. Doncs jo crec que ha quedat claríssim. INAP és poder pagar per poder millorar en el rendiment i en el funcionament del joc. Anem a veure si tenim connexió a internet per tal de poder jugar una miqueta més. Exacte, sí. Que, ja que som aquí a l'aire lliure, és una mica complicat el tema. Cap a Colom, que són més... Sí? Doncs va, el primer nivell, que segur que d'aquestes encerto alguna. Doncs va, al Mercat ja hem anat, juguem. Quin local de Barcelona té un aforament de 2.200 espectadors i 5 amfiteatres? Jo aquí diria el Teatre Grec, però no sé si ho dic bé, no? Farem servir, per exemple, el comodín, no? Se t'eliminen dues possibles opcions, bueno, ens queda el Teatre Grec. Doncs encara diria el Grec, però clar, si m'has dit que no... 4 segons, veiem aquí que el temps torna a 15 segons. Tenim més temps per pensar. Doncs aquí... Perfecte. Era l'opció que tenia des del començament, o sigui que l'he encertada. Escolta'm, Agustí, jo crec que és una molt bona opció, ja no només per a les persones que no siguin de Barcelona, sinó per als propis ciutadans de la nostra ciutat, que puguin anar amb aquesta aplicació. No cal anar al monument, com hem fet nosaltres, per tal de jugar-hi, es pot fer des de casa i conèixer fins a 2.500 dades, curiositats de la nostra ciutat, així que moltíssimes gràcies. L'aplicació és gratuïta i està disponible per al sistema operatiu d'iPhone, l'iOS i també l'Android, o sigui que si voleu començar a jugar i a aprendre fets curiosos de la nostra ciutat, BCN Quiz, i allà hi trobareu totes les preguntes, que no les respostes. Gràcies, Gorka i Joan, i gràcies a un dels seus impulsors.